El Foment Cultural de l'Hospitalet de l'Infant, amb el suport de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, organitza el proper dissabte 21 de juliol el 32è aplec de sardanes a la vora de la mar. L'aplec constarà de dues sessions, la de tarda i la de nit. En el cas de la de tarda tindrà lloc a 7:45 amb la cobla Reus Jove i la de nit serà a 11:00 amb la cobla Ciutat de Cornellà. Amb dues es duran a terme a la plaça Coll de Balaguer. Paral·lelament, hi haurà altres activitats, com una tirada de bitlles a la platja amb participació oberta a tothom i trofeus als tres millors classificats a partir de 7:45 de la tarda, i també hi haurà un sopar de germanor a partir de 9:45 de la nit a la mateixa plaça. A més, a la sessió de nit es farà un concurs de colles improvisades amb premis per als participants.